Està bé. Ei, així doncs, a quina hora quedem aquesta tarda per anar a berenar al bosc? A les 4. Us va bé a tots? Sí. Jo portaré patates. Per compartir, no? Sí, però per a tu no. Genial. Ok, quedem a casa de la Paula. Perfecte. Que bé. Hola, avi. Hola. Hola, Àsia. Avi, avui a la tarda hem quedat amb els meus amics per fer un pícnic. Que te'n recordes? No me'n recordava. Bueno, però sobretot no surtis, eh? Bueno, Vine, Àsia. Adeu, avi. adeu. Ja. Que divertit. Ens sentem aquí mateix? Quina calor fa. Sí, és veritat, fa calor. Àsia. M'ajuda, noi. Gràcies. Què heu portat? Ai, Jo no- patates. Jo no he portat res. Jo patates. Jo... Ostres, m'he deixat l'aigua de l'Àsia a casa. Vaig a buscar-la un moment. Ara torno. Vale, però no triguis, eh? No, no. Adéu, Paula. Adéu. Torna ràpid, eh? Mira que... Avi. Avi? Avi! Avi! Nois, Què el passa? meu avi ha desaparegut. Qui? Anem a buscar-lo ràpid. Anem. Anem. T'ajudarem a buscar. Estàs segura que s'ha perdut? Avi Joan! Quin surt? Vols somni tornem cap a casa? No, Maria, filla, no podem marxar. Estic esperant a la teva mare. Però no tenim que tornar, va. No, jo no marxo fins que ella no arribi. Deu estar entretinguda amb alguna cosa, però jo no marxo fins que ella no arribi. Maria? Com que Maria? És ma mare, es pensa que sóc ella. Oh. Ja li passa de vegades. Necessito la vostra ajuda. Sí, clar, què fem? Axel, Unai, Rama, necessito que agafeu la ràdio que hi ha a casa. D'acord. I Naya i Abde, necessito que feu un ramet amb flors. Perfecte. Fa estona que ha marxat a buscar flors. Jo em sembla que està per tornar. No pateixis, ja saps que sempre torna. Sí, s'entretén i, bueno, hem d'esperar. Quina era la primera cançó que vau ballar? La nostra, sí? Crec que ja està venint. La fem? I crec que sí. Los que sentimos amor, espera un poco y ten confianza Sí que has tardat a venir. Saps que sempre torno. en mí. Será una casa allá en el cielo y tú verás girar la tierra desde allí, estando siempre junto a mí.